En la nostra lectura setmanal, darrer, ben al començament, tenim una expressió molt curiosa, que és que Moisès li parla al poble de les benediccions i de les malediccions que es presenten com a possibilitats davant del poble. Quan parla de les benediccions, Moisès diu «Et averajá asher tismeu», que vol dir «i la benedicció que vosaltres escolteu els preceptes de l'Etern». En canvi, quan parla de les malediccions, diu «Ve'aklalá im lo tismeu», que vol dir «i la benedicció si no escolteu». Per tant, veiem que les benediccions no es planteja com una cosa que serà un fet real, tard o d'hora, que escolteu, i en canvi, les malediccions les posa com en un condicional, si no escolteu, les posa en hipotètic. Per tant, aquí Moisès adopta una actitud benevolent i ben considerada amb el poble. Això ho contrastarem ara amb un passatge de després de la transgressió del vedell d'or, en què Moisès està negociant amb el Creador per tal de salvar el poble de la destrucció. I Moisès li diu al Creador, li diu, si no salves el poble, esborra'm a mi del teu llibre, del llibre del Creador. Per tant, adopta una actitud de duresa extrema amb ell mateix. Veiem aquí un contrast que està explicat molt clarament pels savis d'Israel. Els savis d'Israel que diuen que quan una persona jutja a ell mateix, ho ha de fer amb duresa, com fa Moisès amb la protecció que fa del poble amb la transgressió del vedell d'or. S'ha esborrat ell del llibre, que vol dir ser destruït, abans que la destrucció del poble. En canvi, a l'hora de jutjar algú altre, s'ha de jutjar amb benevolència, com fa el poble a l'hora d'oferir-li, a l'hora de posar-li sobre la taula, per una banda, les benediccions, que diu que seran complides, que seran complertes pel poble, de ben segur, i en canvi, quan parla de les malediccions, les posa en condicional. Si no, escolteu. Aquesta és l'actitud que hem d'adoptar tots nosaltres a l'hora de protegir els nostres pobles i les nostres comunitats. Shabbat Shalom.